A la naturalesa existeixen una gran quantitat d'éssers vius. I tots ells, a través de la seva activitat, generen diferents tipus de residus. Els arbres deixen caure les seues fulles quan arriba la tardor. També estan els caragols, que mentre busquen el menjar van deixant els seus residus en forma de bava allí per on passen. Els residus més habituals són en forma d'excrements, sigui de caca, que podem veure en aquests animals, o les restes del menjar que no aprofitem i deixem caure, per exemple, al terra del camp. Tots aquests residus que estan originant-se a cada moment són fàcilment assumits per la naturalesa a través de diferents processos, com per exemple el de la transformació de la matèria orgànica en terra de bosc. És per això que s'afirma que a la naturalesa es recicla tot el que es genera. Però passa el mateix en els residus que nosaltres, els humans, generem? Ho havíeu pensat alguna vegada?